arrastrant-me del braç i un traus de cada bar. 7 minuts passen de les 11 del matí. Estrenem la segona hora del RAS en esta edició de Sant Vicent. La història, ara ho veurem també, no solament són aquells fets del passat que queden recollits en llibres als estants de les biblioteques. La història serveix també per comprendre què som, per què som com som, d'on venim i cap a on podem anar. La història és la passió i la professió també del nostre convidat d'avui. Vicent Baidal és doctor en història, és professor de la Universitat Jaume I de Castelló i és també, molt important, divulgador, un activista de la història valenciana, podríem dir. En les seues investigacions acadèmiques i les seues publicacions escarba en els orígens del poble valencià i ha obtingut conclusions ben interessants que volem conèixer amb ell. Molt bon dia, Vicent. Hola, bon dia. I el primer que jo el preguntaria és si avui el felicitem o no el felicitem. Avui és Sant Vicent, sí? A mi em toca, jo soc de Sant Vicent Ferrer per tradició familiar, més que res. Perquè ens estaves explicant ara fora d'antena com a curiositat, dic jo, i això com es tria, no? De quin Sant Vicent és un? Sí, és per qüestió de data. Quan hi ha dos sants del teu nom, el que està més a prop de la teua data de naixement hauria de ser el teu sant, com en el meu cas hauria de ser Sant Vicent Màrtir, però tens l'opció per tradició familiar, en el meu cas, ma mare, mon tio, sí, m'abuelo, són tots de Sant Vicent Ferrer, doncs això també t'afitges a aquesta tradició familiar. Sant Vicent, teòricament, o en la pràctica, patró de la comunitat valenciana. Sí, perquè és el patró històric del Regne de València des del segle XV. El que passa que per qüestions ja contemporànies no és festa en tot el territori valencià, però sí que és el patró històric de tots els valencians. Has fet alguna entrada respecte d'este tema en el teu blog o a les xarxes on et seguim? Hem fet en el grup Arca, que compartix un grup de medievalistes que compartix amb altres historiadors, i em parla avui precisament de Sant Vicent, que des del punt de vista actual, diguem que no tindria molt bona premsa, perquè evidentment com a personatge del segle XV doncs era islamòfob, homòfob, un antisemita, tindria moltíssimes coses que en l'actualitat... Tindria mala premsa tal vegada, però podria ser elegit president d'algun govern, no? En l'actualitat sí, però d'algun govern que no veuríem amb molts bons ulls. Però el que sí que explicàvem en l'entrada és que, clar, això són construccions culturals que han fet les societats humanes en la contemporaneitat, des del segle XIX i el segle XX. Amb anterioritat, aquesta tolerància, aquest respecte a la diversitat, doncs, no es tenia fa 5 o 6 segles. I, per tant, per això mateix, Sant Vicent, per als valencians de l'època del segle XV i fins al segle XVIII i XIX, i en l'actualitat encara, era una persona molt important, de la qual tot el món estava molt orgullós, i per això li posaven el seu nom als fills, posaven capelles, celebraven la seva festivitat, etc. Llavors, intentem explicar un poc una cosa que ens agrada molt en el grup Arca, que és mitificar desmitificant. És a dir, entendre per què tenim una sèrie de mites que en l'actualitat podríem no comprendre molt bé, però sí que en el passat tenien molt de sentit. Perquè cal posar en el context, evidentment. Evidentment, Sant Vicent va ser un dels personatges valencians més importants de la seva època, present en totes les corts reials d'Europa, present també en totes les predicacions que feia, segons diu la tradició, parlant en valencià. Parlant en valencià, no? I aquesta és la particularitat també, no? Que allà una nara parlava valencià i es feia entendre, no?, en els seus discursos i les seues... De fet, en el procés de canonització, és una de les preguntes recurrents en el mateix segle XV, si era veritat que ell parlava valencià, tota la gent l'entenia. Els únics que posen un poquet més de dubtes són els que parlen dels bascons, diuen que molta gent que parlava bascó no l'entenia, i també els bretons, que el bretó és una llengua no romànica, molt diferent del valencià, i són un poc el que posen en dubte, però sí que al llarg d'Europa majoritàriament diuen sí, parlava en valencià i la gent l'entenia. Estem coneixent una miqueta la història de Sant Vicent, però ja veiem i comprovem en les teues paraules que, a part de ser un amant i una apassionat de la història, li dones molta importància, evidentment, a la divulgació, no?, des del grup Arca, com estàs comentant, però també a les teues xarxes socials. És molt important, no?, en la teua trajectòria, la part divulgadora. Sí, perquè pense que el que estudia històricament des de l'àmbit acadèmic té una vessant social molt important i que, a més, hi ha una demanda de la gent que vol conèixer la seva pròpia història. I és una de les grans mancances del sistema universitari valencià, perquè tenim una producció científica de molt alta qualitat, però després eixe treball no arriba bàsicament perquè no té reconeixement acadèmic.
Llavors, és que estan deixant-se la pell en treballar a la universitat, diuen, el poc temps que ens sobra no els vaig a dedicar per a una cosa que no en reconeixen després acadèmicament. I llavors hi ha un buit gran que, a poc, espero que vagi omplint-se. Hola, Vicent, bon dia. Com comentaven, la tasca divulgadora és molt important en la teva feina com a historiador. Probablement sí que estem més acostumats a que en la ciència, per exemple, també els mitjans tinguin espais, de programes, però en la història no passa tant, no? No saps si saps per què pot ser així i què caldria fer per corregir-ho. Sí, sobretot, no passa tant, sobretot a la societat valenciana, en altres llocs, en França, en Anglaterra, en altres territoris espanyols, a Catalunya, a Navarra, sí que la divulgació històrica s'està fent, és important. Inclús a Espanya ha començat des de fa uns anys, per exemple ho veiem en sèries com Isabel, el Ministeri del Tiempo, etc. El que passa que normalment és una història feta des del punt de vista castellà, perquè és el grup històric més gran de l'estat espanyol, i per tant, diguem que la història valenciana encara no ha tingut aquesta gran dedicació a la divulgació, entre altres coses pel que deia, per una banda per l'escàs reconeixement acadèmic i per una altra banda també perquè no han tingut les estructures des de les quals fer divulgació històrica com s'està fent des de fa uns anys, que bàsicament són els mitjans de comunicació i sobretot els públics. Són una bona fórmula, de totes formes, els semblen una bona fórmula aquests projectes audiovisuals, en definitiva? Quan es fan ben fets, sí. Per exemple, en el cas d'Isabel o de Carles Emperador, això fallava per totes bandes. Què pensa un historiador quan està veient? Jo em faig marat moltes vegades perquè entenc que és difícil conjugar els interessos del sector audiovisual amb fer una història que siga més o menys fidel a la realitat, però també entenc que no és tan difícil si es pensa bé, i hi ha exemples que ho mostren. El Ministeri del Tiempo doncs, estava prou bé, o per exemple darrerament des de l'àmbit privat s'ha fet La Peste en Movistar Plus, que històricament, excepte algunes cosetes, és impecable i mostra molt bé com seria, en aquest cas, la Sevilla del segle XVI. Estem parlant de la teva tasca divulgadora. Si els nostres oients no ho saben i no el seguissin, podem fer-ho i deuen fer-ho en el seu blog Vendecabilia, però després han vingut també llibres de les publicacions del mateix blog. Naix Història de les històries dels valencians. Un dels primers capítols es diu Quan els valencians sabíem negociar i imposar-se davant el poder central, i ara que estem, des de ja fa anys, no? Que estem parlant d'aquest sistema de finançament autonòmic i de com no sabem imposar-nos, quina va ser aquesta època on sí que se'ns feia cas, on sí que la veu valenciana estava ben present? Jo parlo en aquest capítol d'un cas específic de finals del segle XIV, i és més o menys aquesta època, finals del segle XIV, tot el segle XV, quan el Regne de València pertanyia a la Corona d'Aragó, i després d'haver passat uns 100-150 anys de la creació del Regne de València, els governants valencians prenen consciència de que ells són un factor molt important dins de la Corona d'Aragó, en què bàsicament els tres grans territoris són Catalunya, Aragó i València. Catalunya i Aragó eren més antigues, però València s'havia creat en el segle XIII, el Regne de València, i prenen consciència de que sense el seu vistiplau a certes coses, el territori, la corona, no es pot governar. Per exemple, en aquest cas, a la mort d'un rei, ells imposen que es faci una vicecancelleria de justícia, com diguem un organisme de justícia propi per als valencians, una institució que abans era central, estava centralitzada en la cort del rei, i ells demanen que es faci pròpia per als valencians, perquè així aquesta institució tindrà més cura dels afers valencians, coneixerà millor, arribarà millor a la etc. I és un cas en què posen en dificultats, diguem, al poder central fins que s'inixen en la seua i efectivament aconsegueixen portar aquesta institució al territori valencià. Creen aquesta espècie de conselleria, diguem-ne, pròpia. Sí, una cosa així. En aquest moment, finals del segle XIV, començaments del XV, és quan es produeix, diguem, una descentralització de la Corona d'Aragó, dels organismes reials de la Corona d'Aragó, i en aquest cas, entre altres coses, és per la pressió que fan els governants valencians, perquè ells diuen, és que si no vos pagarem certs diners, perquè també aconsegueixen controlar els diners que paguen els valencians. Hi havia una hisenda pròpia, la Generalitat Valenciana en un origen era una hisenda pròpia, i diguem que hi havia un autogovern que, de fet, en el qual s'inspira l'actual Generalitat Valenciana i les actuals institucions valencianes, tot i que hi ha hagut un trencament al llarg de la història d'això.
Parles de curiositat que fins i tot estàvem comentant abans a la redacció. Formentera era nostre? Sí, hi ha un moment, no del Regne de València en si, però sí que Formentera, l'illa de Formentera, es va començar a poblar de manera seguida en el segle XVIII. Llavors, abans, quan estava despoblada, i com a molt n'hi havia un monestir, proper d'Escaló, per aquí haig estat per allà, sí. En aquell moment no hi havia ningú a l'illa, i en reconeixement pels servicis prestats a un cavaller i jurista valencià, un rei del segle XV de la Corona d'Aragó li va donar l'illa sencera de Formentera precisament per a que la poblara. El que va passar és que este ciutadà de València no va poblar l'illa de Formentera, l'illa de Formentera va continuar despoblada, va tornar al patrimoni. Formentera era d'un valencià. Era d'un valencià, que no va tindre una visió econòmica ni turística, no va veure el potencial, no, sembla, Josep. No. Vicent, la llengua també és una qüestió molt present en els teus treballs, reflexiones sobre la paulatina reducció històrica de l'ús del valencià. On situes tu aquest moment clau en el que el pes de la llengua i també l'àmbit literari comença a caure? Sí, doncs precisament d'això he estat investigant darrerament i llegint molta bibliografia per a un article que acabo d'escriure, un article acadèmic, i diguem que la llengua valenciana sempre ha sigut majoritària en el Regne de València, en el territori valencià, des de la creació del territori en 1238 per part de Jaume I. Des d'un principi es parla valencià perquè hi havia una majoria de repobladors catalans sobre un percentatge també important d'aragonesos, i en la barreja d'aixos catalans amb aquests aragonesos es va acabar formant el valencià amb les particularitats que té. Diguem que això va ser majoritari sempre fins al segle XX, ha sigut majoritari, sempre hi ha hagut un 80-85% de valencians que han parlat valencià, per un 10-15% que han parlat castellà, perquè hi ha zones del territori valencià que sempre s'ha parlat castellà també, però en el segle XX és quan, diguem, que hi ha un canvi molt important per dues raons, bàsicament. Per una banda, per les onades immigratòries, de gent que per primera vegada en la història ja no s'integra en la societat valenciana parlant valencià, sinó que continuen parlant castellà i els seus fills ja no ho fan, i per una altra banda, per una qüestió també de valor cultural de la llengua. Durant molt de temps, fins a fa 40 anys, els valencians no han tingut el valencià com una llengua de cultura en la qual es puga fer qualsevol cosa, es puga fer una ràdio, es puga fer una televisió, es puguen escriure llibres. Això és una cosa molt recent, molt recent. I en aquest sentit ha tingut molta importància en el fet que el valencià hagi decaigut, sobretot durant el segle XX, però sí que és cert que en els darrers 20 anys és difícil, però és així. És a dir, que gent que es comunica en castellà entre ells eduquen els seus fills en valencià. Bé perquè una dels dos parla en valencià, o bé perquè, fins i tot, encara que siguin castellanoparlants, hi ha una recuperació en els últims 20 anys de 4-5 punts de parelles que revernacularitzen els seus fills en valencià, evidentment també per tot, bàsicament per això, per aquesta valoració de la llengua com una cosa important i de cultura. Parlant d'estos assumptes, em sembla important destacar també una de les teues obres, també de les més reconegudes, Els valencians, des de quan són valencians. Deies, o t'hem llegit, que quan el presentares, que tan punt va eixir, molta gent es va posar en contacte amb tu per recriminar-te les teues tesis, per dir-te que estaven equivocades, sense haver-lo ni llegit, no? Sí, el llibre només l'havíem anunciat i ja van escriure escrits, posts, etcètera, per xarxes també, dient que, clar, perquè s'havia anunciat quina era la tesi central del llibre, però sense parar-se a llegir, doncs és difícil fer una crítica fonamentada. En aquest sentit, el llibre dels valencians quan són valencians doncs parla a partir del moment en el qual es construeix una identitat valenciana del senyal segura de Vinaròs a Oriola, que abans no existia i que en un moment determinat comença a crear-se, i que és bàsicament a partir de la creació del Regne de València per part de Jaume I en 1238, i l'arribada, per una banda, l'expulsió dels musulmans que estaven ací, que es van expulsar primer parcialment i després en 1609 es van expulsar a tots, i després per l'arribada de colons, de pobladors cristians del nord, bàsicament d'Aragó i de Catalunya. Per què vas voler fer aquest treball? Bé, la veritat és que no era el meu objectiu, és a dir, jo sempre he estat molt interessat en qüestions de la identitat valenciana, en qüestions valencianistes, però jo vaig fer una tesi doctoral sobre els orígens de la Generalitat Valenciana.
És a dir, a mi m'interessava la creació de l'organisme hisendístic valencià entre els segles XIII i XIV. El que passa que mirant els mateixos documents que vaig examinar per a fer la tesi doctoral, que eren bàsicament documents polítics i fiscals, polítics perquè tota la fiscalitat es decidia en les Corts Valencianes, em va pràcticament botar als ulls com els governants del Regne de València, els que decidien les coses, anaven a les Corts, els representants dels diversos estaments del territori valencià, doncs anaven forjant una identitat que abans no existia. Perquè, clar, ells bàsicament o venien de Catalunya, o venien d'Aragó, alguns venien de Navarra, alguns altres de Castella, alguns altres d'Occitània, i venien ja amb les seues pròpies filiacions identitàries. Són unes identitats que s'havien format abans de que ells arribaren al Regne de València. Però, en un moment determinat, quan ja van 3, 4, 5 generacions de gent que ha arribat a aquest Regne de València que han conquerit, ells comencen a considerar-se a si mateixos valencians i comencen a defendre els interessos dels habitants del territori valencià i comencen també a desvincular-se un poc doncs, dels lligams que tenien en altres llocs. Ells eren ben conscients de d'on eren els seus avis, els seus besavis o els seus rebesavis, però ja comencen a sentir-se plenament d'un territori valencià que té unes institucions pròpies, que té unes fronteres pròpies i que té tot un sistema estructural que crea una consciència col·lectiva pròpia. I això és un procés que no s'havia estudiat fins al moment, perquè sí que s'havia estudiat ja, diguem, que en el segle XV, quan estava formada aquesta identitat, quines implicacions tenia aquesta identitat, però no s'havia estudiat com. No s'havia mirat enrere, no s'havia mirat l'origen, diguem-ne. En efecte, i jo com sabia que era una llacuna historiogràfica, quan pràcticament ho vaig veure fent la tesi doctoral, doncs vaig apartar, diguem, la documentació relativa a la identitat, a la forja de la consciència identitària, i després vam fer un llibre. I quin va ser el fet o els fets que fan que això canvi, que aquesta identitat que hi havia abans, que era l'heretada dels seus orígens, acaba convertint-se en la identitat valenciana pròpia? Per una banda, diguem que no en tenia res a veure, perquè eren musulmans, que, com he dit abans, després van ser expulsats, i per una altra banda, els que van vindre, com dic, 2/3 parts de catalans, una tercera part d'aragonesos, més o menys, també alguns castellans, navarresos, occitans, etc., diguem que formen una identitat pròpia per qüestions polítiques, és a dir, per a defensar millor els seus interessos, perquè tenen uns furs, que això sí que va ser una decisió de Jaume I i de la seva cancelleria i de ningú més, va decidir donar unes lleis pròpies al Regne de València, tenen unes corts on, diguem que governen tot el territori valencià, i per això mateix, en la dialèctica de hem de defendre els interessos de tots els pobladors del territori valencià, hem de defendre les nostres lleis, tenim unes institucions pròpies en les quals, doncs això, ells devien aquestes institucions bàsicament al fet que existira el Regne de València i al fet que hi haguera unes fronteres, que hi haguera unes institucions, i en això mateix ells van començar a considerar-se doncs, valencians, ja ni catalans ni aragonesos, perquè tenien uns interessos diferencials als catalans i als aragonesos. I diguem que això ja després va anar transmetent-se, de fet, de dalt cap a baix, diguem. La identitat valenciana va començar primer en les capes més altes i va anar sumant cap a baix. No era una qüestió solament sentimental, sinó que tenia efectes pràctics, no?, en la seva vida. Sí, era sobretot una qüestió, diguem que materialista pràcticament, el que passa que, clar, això al final també passa a la part cultural, a la part sentimental, però és que estem parlant que els fets dels quals jo parle són de fa 650 anys. Llavors, clar, jo estudio el procés més primigeni, i després això va estenent-se a tota la societat valenciana, i era un dels grans interessos que jo tenia quan vaig fer la investigació, i era que més o menys molts habitants del territori valencià actual ens sentim valencians, però moltes vegades no sabem per què. A casa els meus avis i els meus pares sentien valencians, però realment no sabem d'on ve això. I un dels grans, diguem, no descobriments, sinó aportacions del llibre està en estudiar aquest procés de manera un poc detallada en els segles XIII i XIV. I aquests 650 anys als quals has fet referència, és habitual escoltar, per exemple, en discursos polítics, no cal anar molt lluny, del president del govern parlar de la identitat nacional espanyola com la més antiga d'Europa, més de 5 segles, diu ell. Evidentment, segons el que expliques al llibre i les xifres que estàs posant damunt la taula, la identitat valenciana seria anterior. Sí, fins i tot moltes vegades es diu que la identitat espanyola té 3.000 anys des d'època dels celtibers. Això dedica el capítol introductori del llibre
llibre en què explica que la identitat espanyola es forma correctament a partir de la Unió dels Reis Catòlics i comença a avançar, i sobretot en el segle XVIII, en el segle XIX, és quan més avança fins a l'actualitat, però que es forma sobre identitats col·lectives prèvies, com en el nostre cas la identitat valenciana. I això és un poc el que hem heretat en l'actualitat, que tenim una identitat territorial valenciana, que és històrica, i una espanyola, que també és històrica, però diguem que es va superposar sobre la valenciana, i en l'actualitat es mesclen entre les dues. Passa a altres països també, com passa així a casa nostra, no? Que sembla que el valencià en la qüestió identitària sempre està en conflicte, sempre estem en unes tesis, en altres tesis, passa en altres països. Per què passa així? Perquè estem o som tan bèl·lics o bel·ligerants en aquests assumptes? Bé, en alguns països sí que passa i en altres països no passa, tenen les coses més clares, diguem, i en el fet que no passe tenim, entre cometes, molta responsabilitat els mateixos investigadors, els mateixos historiadors, els mateixos intel·lectuals, perquè en l'actualitat les identitats, encara que tenen un component històric molt fort, són al cap i a la fi construccions intel·lectuals i construccions culturals fetes en un determinat moment i que la gent assumeix i no només assumeix, sinó que fa seues, modifica, canvia i tot això. En canvi, en el cas valencià, diguem que hi ha hagut poques construccions teòriques sobre la identitat valenciana. Hem heretat aquesta identitat valenciana d'un temps pràcticament immemorial, des de fa 6 o 7 segles, però no l'hem adaptada a la contemporaneïtat, amb uns factors i amb unes bases estructurals fortes. En aquest sentit, una part dels meus treballs van un poc en aquest camí, en intentar donar clarícies al fet de per què som valencians i què podem fer amb aquesta identitat i com la podem aplicar per al remat viure millor tots els valencians. Estem parlant també de l'origen, de la història, però el nostre convidat Vicent no investiga només sobre qüestions medievals, sinó també sobre fets més recents. Per exemple, expliques els orígens i variants de l'escut del València Club de Futbol. Sí, no, això va ser una qüestió molt puntual. Jo soc del València des de menut i hi havia una cosa recurrent que em trobava moltíssim en xarxes i en moltes vegades en discussions, sobretot en nuclis valencianistes, però valencianistes polítics, i és que l'escut del València no portava el blau de la senyera quan el van crear en 1919. I això, que per als que ens dediquem un poc a la història, és aparentment refutable amb molta facilitat, perquè hem vist molts documents d'aquella època en què es veu clarament el blau, doncs s'havia creat una espècie de fake news, de bulo, que corria per ahí. Llavors, simplement dedica aquest capítol a mostrar doncs, que com el València Club de Futbol, com a equip de la ciutat de València, portava els mateixos colors que la bandera de la ciutat de València, mostra diversos documents gràfics i intenta posar fi a una discussió que era estèril perquè no era real. Però és que discussions estèrils, jo no sé si te'n veuràs en moltes, no? Perquè si parlem de futbol concretament, en cada taula hi ha un o dos entrenadors, no sé si en aquests aspectes n'hi ha un o dos historiadors també, no? O 100.000 o uns quants milions de valencians que també tenen la seva opinió, que clar, evidentment és molt respectable. El que passa és quan hi ha opinions infundades, totalment infundades, i que per tant no haurien d'estar dins del debat. No sé si llegir l'altre dia que feien referència a aquest tipus de debats estèrils i deia, qualsevol persona té dret a tindre les seves opinions però no té dret a tindre els seus propis fets. Crec que és una diferència i en la teva feina suposa que t'ho trobaràs molt de sovint. Sí, de fet, una de les branques en les quals també estic ara immers és en la lluita contra la pseudohistòria. És a dir, igual que hi ha moltes pseudociències en l'actualitat, doncs una de les pseudociències és la pseudohistòria, i és el treball de molta gent que de bona o de mala fe en moltes ocasions construeix relats històrics que per a la gent que no és especialista li poden semblar versemblants, però els que som especialistes en la qüestió veiem clarament que són barbaritats i que l'únic que intenten és canviar l'opinió de la gent, però sense basar-se en fets. Hi ha hagut una certa controvèrsia estos dies sobre alguns historiadors o pseudohistoriadors negant la conquesta de l'Àndalus, potser t'he vist també a les xarxes? Sí, també, perquè doncs, hi ha una línia historiogràfica que
darrerament inclús ha passat a un departament concret d'una universitat andalusa que defensa que la península ibèrica mai va ser conquerida pels musulmans, per gent que venia del nord d'Àfrica, del Pròxim Orient, perquè pensen que joies veritables espanyols. Llavors, eixa gent s'hauria convertit simplement a l'islam, però serien espanyols d'arrel i tal i qual, i doncs, hi ha hagut una branca de la pseudohistòria que ha anat per ahir. Aquest és el gran problema de la pseudohistòria, que moltes vegades passa als mitjans, perquè els periodistes, evidentment, no són historiadors i tampoc tenen criteris per a dir si una cosa és certa o no, i hi ha hagut queixes des del CSIC, des de les universitats espanyoles, i diguem que hi ha hagut una resposta col·lectiva a eixa falsedat de que els musulmans mai van conquerir la península ibèrica, però sí que la van conquerir fins a la part del nord, com a mínim. Els mitjans de comunicació tenim aquesta responsabilitat, però també és cert, no?, que les xarxes socials, que per exemple, ben emprades, poden aplegar a moltíssimes persones, i d'ahir la importància de la tasca divulgativa, per exemple, teua i del teu grup, però també contribueixen, quan es fa referència a aquestes fake news o a aquesta pseudohistòria, també a que, clar, en definitiva, som els usuaris qui hem de tindre una miqueta també de criteri, no?, a l'hora de fiar-nos de la font que consultem o de qui llegim i seguim. Això passa un poc també per la formació pública de tots, per tindre una certa formació i, a banda, per tindre també uns certs referents que puguen tindre primer un pensament crític i després anar a buscar determinades fonts per a veure si és cert el que has llegit en un lloc o no. En què estàs immers ara? Has comentat un dels projectes? Sí, no, ara parlava de la pseudohistòria, però diguem que això ja ho he... Bueno, eixirà un llibre en un llibre col·lectiu en uns mesos, esperem, i ara ja estic en altres llibres, un parell de divulgació i també en coses acadèmiques, en la transcripció dels processos de les Corts Valencianes d'època foral, perquè diguem que hi havia com una espècie d'actes de Corts, de diaris de sessions, que estan transcrites, publicades i en part estudiades en pràcticament tots els regnes de la Corona d'Aragó, en Catalunya, en Sardenya, en Nàpols, però els valencians encara no els tenim, i això és una tasca, diguem, titànica per a dècades, però sí que des de grups de recerca de la Universitat de Jaume I de Castelló, de la Universitat de València, volem posar a l'abast dels investigadors i també dels valencians. Recomanem als nostres oients que si no el seguissin, que ho facin a partir d'ara, que paga molt la pena, perquè podíem estar parlant amb ell i preguntant-li tots els nostres dubtes fins a la 1, fins a les 2 i allargar fins i tot el nostre programa. El que no sé si fas és contestar totes les persones que t'escriuen, perquè tens moltíssims seguidors en xarxes. Seria tornar-te una miqueta carabassa, no? Sempre he intentat fer-ho. Darrerament ja no doné l'abast i a vegades es queden coses sense contestar, sobretot si veig que hi ha gent que ja sé per on va i en realitat no vol intercanviar opinions i punts de vista, sinó el que vol és polèmica gratuïta. Clar, és que ha de ser difícil de gestionar aquest volum. Vicent Baidal, moltíssimes gràcies per compartir estos minuts de ràdio amb nosaltres. Tot un plaer. Jo crec que te'n podries tornar algun altre dia. Aprofitem un altre sant, si no és Sant Vicent d'un altre, i ens contes. Te pareix? Moltíssimes gràcies, quan vulgueu. Vinga, gràcies. Adéu. Jo veig per anticipat com els teus ulls seguirà embrollant tota la pena i l'ansietat es mantindran dins del teu cor. Amb la mà
deixar de plorar. Seguirem junts, els dos lluitant per a ti pensar el més enllà i soles mirar el que tens davant.